El Museu del Ferrocarril de Móra la Nova posarà en marxa aquest dissabte una campanya de micromecenatge per poder acabar de restaurar la locomotora a vapor Cuco de l'any 1885. Que busquem una miqueta és la mobilització de la societat i que ens pugui ajudar a fer possible aquest somni, no? Perquè penseu que per nosaltres, per aquest museu que té 20 anys d'història ja, serà la primera locomotora de vapor que retornarem a la vida, no? I això per nosaltres és un repte i com a societat poder-ho fer crec que serà una fita bona i bonica, no? Haver aconseguit també la implicació de les administracions, que bàsicament ja posen pràcticament la totalitat dels diners, ja dona a veure que ja tenim aquest recolzament que es necessita, no? Però ara ens falta aquesta petita empenta. El cost total de la restauració s'eleva a quasi 70.000 euros. No obstant això, més de 54.000 euros els han aportat la Diputació de Tarragona, el Ministeri d'Indústria, l'Ajuntament de Móra la Nova i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Amb la campanya de micromecenatge a la plataforma Verkami, el museu espera recaptar la resta que els fa falta. Un cop restaurada, la Cuco serà la locomotora més antiga de Catalunya que funcionarà i tindrà un lloc destacat al museu. I ja li tenim una feina assignada, que és la de poder fer recorreguts en el propi museu, en els pràcticament 1 quilòmetre de vies que tenim a disposició de l'estació de Móra la Nova, perquè quan algú ens vingui a visitar el museu pugui gaudir d'un petit recorregut amb una locomotora antiga de vapor. També el que si volem és, perquè hi ha gent que té interès i ens ho demana, de tenir l'experiència de conduir fins i tot aquesta locomotora. I pel fet de ser petita es fa més manejable, diguéssim, és més possible. El Museu del Ferrocarril necessitarà assessorament internacional perquè hi ha algunes peces que no es poden restaurar i s'hauran de fer de nou. A més dels voluntaris del museu, en la restauració també hi han participat els joves d'un programa europeu de voluntariat.